Tothom vol dur mascareta per sortir al carrer, però les farmàcies s'han esgotat i les poques que queden estan reservades pels professionals sanitaris. Davant la falta de subministrament, quines alternatives queden? Fabricar-les nosaltres mateixos. Casolana és de roba tejana. És el que es dedica na Paula des de fa setmanes. És modista i ha decidit enfilar l'agulla i començar a fabricar mascaretes per tothom qui ho necessiti, aprofitant tot el material del qual disposa el seu taller. Ho fa de manera totalment gratuïta i ja n'ha donat més de 300. Jo en les redes socials del costurero d'Eli puse de que empecé a hacer algunas y que el que la necesitara que pusiese en contacto conmigo y a partir de ahí no paré. Una crisi que demostra que tothom vol aportar el seu granet d'arena, però les mascaretes casolanes són realment efectives? Donen un grau de protecció important. La mascareta té que tapar completament nas i boca, ¿vale? No n'hi ha prou tapar la boca, hi ha que tapar nas i boca. Tela, quina tela? La tela que un tingui disponible a casa, vull dir que no... Hi pot haver petites diferències en quant al percentatge que podria frenar, però qualsevol protecció que posem frenarà un alt percentatge de sortida. De sobte faria, diguem, en principi, qualsevol tipus de tela. Millor si la fan de doble capa. L'àrea de salut recorda que les mascaretes d'un sol ús no es poden reutilitzar, ja que no es poden desinfectar. Al contrari de les mascaretes casolanes, en aquest cas es recomana deixar-les en remull amb aigua freda i lleixiu per desinfectar-les i passats uns minuts rentar-les amb aigua i sabó.